Continuam. La intenció del Partit Popular de suprimir Ràdio i Televisió de Mallorca ha empès els treballadors d'aquest ens públic a organitzar una festa reivindicativa. L'esdeveniment va tenir lloc ahir vespre a Lloseta i va servir per demanar la continuïtat del mitjà de comunicació. Una xeremiada popular donava el sus a la festa Mallorca Viu. Els treballadors de Ràdio i Televisió de Mallorca duen mesos sota l'amenaça de tancament. Aquesta tensió ha desembocat en la necessitat de reivindicar la tasca d'aquest mitjà de comunicació públic. La jornada festiva va voler oferir diversió per a totes les edats. Entre el miler d'assistents hi havia representants del món audiovisual de Mallorca que alertaren que el sector quedarà malmès, ja que de rebot desenes de productores també podrien desaparèixer. De tot, el gran gruix de persones eren espectadors i oients de Ràdio i Televisió de Mallorca. Intentar fer el màxim per col·laborar i que se mantingués, perquè és una manera de difondre els nostres costums i la nostra cultura. Serà un espai que altres cadenes no podran assumir. Que tanquen les emissores forasteres. No en tanquen cap, no, de forastera. S'ha de mantenir com a una mostra més de la divergència cultural, de la divergència d'opinió que hi pugui haver, que cadascú pugui triar. Ha representat un sector molt important de la nostra societat i crec que no té cap sentit ni un, llevat que sigui una tendència ideològica llevada del mig. En el manifest que van llegir representants dels treballadors es va defensar un periodisme lliure sense submissions polítiques per tal d'aconseguir transparència i rigorositat. Per acabar la rebel·la, nombrosos grups de música com Germans Martorell, Eixut, l'Orquestra de Bolsillo o Rock and Press van tocar desinteressadament com a mostra de suport a la causa. Molts dels representants de diferents formacions polítiques progressistes van assistir a la festa de Ràdio i Televisió de Mallorca per reiterar el seu suport a la tasca de l'ens. Tots coincideixen en cercar fórmules alternatives al tancament. Un servei públic al cap i a la fi és la manera que tenim de que qualsevol ciutadà o ciutadana tingui accés a un dret i que aquest dret se faci efectiu, i en aquest cas és el dret a una informació veraç i de proximitat. Penso que la proposta que Esquerra Unida va fer al llarg de la campanya és perfectament viable, que és que Televisió de Mallorca se conservi sent el segon canal de les Illes Balears. El Partit Popular està plantejant una decisió que, a més, podria ser irreversible i, per tant, mentre hi hagi temps, hem de pitjar perquè aquesta decisió sigui tornada enrere. Llavors hi ha que preguntar-se si no hi havia altres sortides que podien ser explorades abans d'aquest tancament, que més aviat sembla un càstig per una gestió ben feta. I jo crec i estic convençut que si el govern s'ho torna a plantejar, la Televisió de Mallorca ha de seguir endavant. Estic segur que hi ha altres maneres de distribuir els dobbers. I abans d'acabar, us deixam amb les imatges dels concerts que animaren la festa d'ahir vespre a la plaça de Lloseta. Tornarem més tard, a les 8 del vespre. Fins llavors, que passeu un bon dia amb menjar. El